Fins al 30 de juny, les barques de bou o arrossegament dels ports de l'Ametlla de Mar i l'Ampolla han aturat la seva activitat en compliment de la veda biològica, que enguany tornarà a ser de 2 mesos i mig. Esta aturada té com a objectiu afavorir el creixement del peix i la regeneració del fons marí. Els ports del litoral tarragoní i del nord de Castelló van alternant les dates per tal de no deixar desabastit de peix el mercat. Cada poble té les seves fetges, però generalment aquí a la província de Tarragona el que hem intentat des de fa molts anys és no solapar les vedes. Per exemple, doncs, quan Sant Carlos fa veda, nosaltres anem a pescar, o ara mateix doncs, Sant Carlos està pescant i nosaltres fem veda. Això també ho fas per no deixar el mercat desabastit de peix. Des del sector es mostren cansats de la pressió a què són sotmesos per part de les normatives europees, cada cop més restrictives, i asseguren estar decebuts amb l'administració central, ja que creuen que no els ha sabut defensar. Brull recorda que la manca de recursos pesquers no es deu a la sobreexplotació, ja que hi ha molts altres factors que també en són responsables. I el recurs de la mar no està ordenat com fa molts anys, està molt desordenada la mar, el cicle de la mar està molt desordenada, i això sabem que anem cada dia a la mar, però d'això no se'n parla. O sigui, si no hi ha peix a la mar és perquè vosaltres l'acabeu. Doncs bueno, expliqueu-me com l'acabem, perquè si els últims 20 anys o 15 anys la flota s'ha reduït a tots els sectors més del 50%, si les barques cada vegada pesquen menys hores, si les barques cada vegada són més selectius, com pot ser que els recursos, segons diuen ells, no s'acabin de recuperar? Mentre duri la veda, els mariners se n'hauran d'anar a l'atur i els armadors quedaran pendents de rebre els ajuts a la paralització temporal.